El projecte d'especialització i competitivitat territorial, anomenat Penedès Territori Vitivinícola, Innovació Sostenible i Saludable, representa una estratègia integral per reforçar la posició del Penedès com a referent de prestigi en l'elaboració de vins tranquils i escumosos. La iniciativa persegueix l'excel·lència en qualitat, mentre fomenta la valorització del producte i el progrés social, beneficiant tant els viticultors locals com els consumidors d'arreu del món. Els socis beneficiaris d'aquest projecte són el Consell Comarcal de l'Alt Penedès, l'Ajuntament de Vilafranca, la Denominació d'Origen Penedès i la Fundació Parc Tecnològic del Vi Vitec. El finançament prové del Fons Europeu de Desenvolupament Regional de la Unió Europea i s'emmarca dins de la col·laboració institucional amb la Generalitat de Catalunya. També hi ha altres socis col·laboradors, com el Clúster Innovi, el Consorci de Promoció Turística del Penedès, Covides, l'Escola de Naturisme de Catalunya, la Fundació ProPenedès, els Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya, Unió de Pagesos de Catalunya, Tècniques Avançades de Mesures i Control SL i les xarxes de telecomunicacions alternatives. El que sí que la importància que té nosaltres en aquest PEC que ha fet el Consell Comarcal és la coordinació. Nosaltres ens vam posar en aquest àmbit per coordinar les altres entitats que hi havia. Aquí hi ha un soci que és Vitec, gent experta en el que és el treball de la recerca en el món del vi. Hi ha l'Ajuntament de Vilafranca, que té una part fonamental, que és posar l'espai, i un espai privilegiat al costat de la via del tren. També tenim el DO Penedès, que ens ha donat la seva expertesa, que ens ha donat les ganes de treballar i de fer créixer aquesta denominació d'origen i, a més, les maneres, com hem de fer per elaborar aquests vins, quines eines necessitem. L'estratègia territorial del Penedès és apostar per la sostenibilitat i per l'elaboració de productes més saludables pel consumidor, des d'un punt de vista multisectorial, global i transversal. Per aconseguir aquest objectiu, l'eina més potent que es pot fer servir és la innovació. Això també farà que es potenciï el desenvolupament territorial i la generació d'economia d'alt valor afegit. El projecte d'especialització i competitivitat territorial, el PEC, s'ha plantejat per garantir la sostenibilitat ambiental, econòmica i social del Penedès, el desenvolupament rural i també l'equilibri territorial. Aquests tres pilars són els tres eixos d'aquest projecte. El primer eix és la plataforma d'innovació, emprenedoria i autoocupació. El segon, la millora de procés i producte. I finalment, el tercer eix, el de consumidors i mercats. Coneixem ara més a fons els tres eixos del PEC. El primer dels eixos és la plataforma d'innovació, emprenedoria i autoocupació. Aquest eix té dues operacions. El primer és l'Open Innovation Lab Incubator, que ha permès la creació del Viver de Cellers del Penedès, un espai on els emprenedors del món del vi poden desenvolupar els seus propis projectes, amb suport tècnic i recursos per començar les seves empreses vitivinícoles. Si mirem la història del segle XX d'aquesta zona, l'han escrit grans empreses i grans cooperatives. I això va tenir una època molt bona, l'època de la mecanització, de la renovació de cellers. Es van fer inversions molt importants en cooperatives i en grans empreses, però això també va portar que el celler petit dels masos que feien vi, a tots els masos es feia vi, amb més o menys dimensió. Doncs es van tancar. Es va perdre l'ofici de fer una mica de vi a casa, que sempre era una segona font d'ingressos, a part del raïm que es venia. Doncs una mica per tornar a aquests inicis o aquestes arrels, vam decidir entrar en el projecte del Viver de Cellers per això, per poder posar el producte en comptes de vendre una fruita que té una data de caducitat, poder vendre un producte embotellat que el vens quan tu vols i li dones el valor que tu vols. Què ha passat? Que últimament portem una baixada de preus, una baixada de la renta molt important del pagès, de manera que volem donar unes eines que molts pagesos no poden fer un microceller a casa seva, no poden renovar aquell celler de l'avi, i donem unes eines perquè, abans que res, vegin que poden fer un gran vi amb el seu millor raïm, que el saben vendre i això, traslladar-ho al celler de l'avi. Feia molt de temps que el sector, que la comarca, i quan dic molt de temps vull dir molts anys, que el sector, la comarca, demanava un viver de cellers, demanava un espai on els agricultors poguessin anar a vinificar el seu vi.
un viver de celleristes que d'alguna manera ens permet com tancar aquest model, no? Des de la pròpia verema, no? Des del conreu de la vinya, fins a tenir doncs, l'ampolla, el vi, no? I fer tota l'estratègia de màrqueting fins a arribar a la taula i al consumidor. No? Clar, implementar i construir i fer un celler a l'hora de tu amb el raïm començar de zero és molt complicat i molt costós. Llavors l'objectiu que perseguim com a Consell Regulador de la DO Penedès és doncs, implementar un viver de cellers on aquests viticultors joves que volen començar a fer-se el seu vi per comercialitzar ho puguin fer a uns costos més econòmics i puguin començar a emprendre. Això ja hi ha una experiència a Catalunya, nosaltres som la segona experiència, però és una cosa que engresca molt dintre del sector agrari perquè el pas de conrear vinyes i vendre raïm a vendre ampolles és un pas que sembla petit però que és molt gran, a nivell de permisos, a nivell d'inversions. L'objectiu és que comencin a emprendre però que en un moment determinat ja puguin valdre's per si sols. Aquesta seria la finalitat de recuperar aquest vitivinicultor. Aquest viticultor que només és viticultor avui, doncs que també pugui elaborar i per això aquesta ajuda i per això el viver de Cellers. Ens vam poder ajuntar, diríem, l'Ajuntament de Vilafranca, el Consell Regulador de la DO Penedès, el Consell Comarcal com a coordinador i Vitec per fer aquest projecte PEC en el qual hi cap el viver que hem pogut assolir, en aquest cas amb la cessió de l'espai per part de l'Ajuntament de Vilafranca, dintre del PEC també, i per part de la DO Penedès instal·lant totes les tines, les premses i totes les instal·lacions. I el que vam fer és trobar un espai que en aquells moments estava en desús i que era el resultat de tota la modificació del Pla General que s'havia fet al voltant del carrer Comerç. Sempre dic que el carrer Comerç és com el nostre 22@. I des d'aquest punt de vista vam fer una modificació de Pla General i aquesta nau era el resultat d'equipament públic cap a l'Ajuntament. I en aquell moment havíem tancat el que seria la sessió anticipada i vam trobar que era un espai oportú per poder ubicar aquest viver de celleristes. És una nau que té més de 3.000 metres quadrats, és a dir, ofereix moltes potencialitats i alhora és un gran repte per poder fer la rehabilitació integral i que va coincidir el poder disposar d'aquest programa d'especialització i alhora disposar d'un espai. En aquest moment hi ha 7 viveristes que estan elaborant els seus vins ja i que en aquest moment ja estan embotellant alguns i que aquí els viveristes poden elaborar qualsevol vi que pugui ser emparat per la DO Penedès i que, per tant, després tingui la seva part de comercialització. I llavors ens hi apuntem, presentem el nostre projecte, perquè al final ens permet això, ens permet tenir un espai compartit on elaborar el vi, perquè fer una inversió per fer-ho tu a casa teva és inviable començar de zero, econòmicament és inviable, necessites molts diners per fer la inversió i el fet de tenir un espai compartit ens va donar l'impuls per apuntar-nos-hi i hem tingut la sort d'entrar-hi i això ens permet estar allà, compartir espai amb altres companys i no haver de fer aquesta despesa tan gran que representa la maquinària o les tines o tot això el que necessites per fer vi. Aquest espai que hem fet pels viveristes té tot l'espai d'entrada de barema, per tant, taula de tria, premsa, bomba peristàltica, despalilladora, etc., per poder fer tota l'entrada de barema amb tots els formats que vulguem, o sigui, amb raïm sencer, amb raïm trepitjat, amb raïm despalillat, amb raïm sense... I per tant hi ha totes les opcions. I a partir d'aquí després hi ha tota la part de les tines de fermentació amb el seu equip de fred i per tant amb temperatura controlada, tant de 1.000 litres com fins a 2.000 litres per unitat, tant per blanc com per negre i la majoria són sempre plens, per tant tenen una tapa que permet el volum. Si tenen un volum, una tina de 1.000 litres i resulta que en tenim 800, doncs permet ajustar el volum
per evitar oxidacions del vi. Per tant, s'ha aplicat i hi ha aquí la millor tecnologia del moment. Aquest any 2023 sí que ha sigut l'inici, i sí que vam arribar un pèl justos a l'inici de la barema, però al final vam arribar amb tota la maquinària a punt i tot l'espai acondicionat. També és veritat que entre els 7 projectes que som no hi ha hagut tampoc cap problema de coordinació ni de comunicació entre nosaltres, al revés, que entre nosaltres, inclús com que compartim un espai, ens podem ajudar entre nosaltres, i ha sigut entre cometes fàcil. També alguns ja teníem experiència també en l'elaboració i ha sigut més o menys fàcil, sí. I després hi ha tota una part, també, que tindrem una part de criança, on podran guardar els seus vins, si són vins que no només els volen vendre per l'any, sinó que els volen guardar 1 o 2 anys, o en botes també, i per tant hi ha tota aquesta dinàmica que permetrà i que permet que els viveristes puguin treballar bé. Tenen temps per estar-s'hi 4 anys, al cap de 4 anys han de ja tenir fet el seu celler i, per tant, en aquest sentit, durant aquest període ja els hi deixem fer coses que potser dius, és que a mi m'agradaria utilitzar aquesta maquineta determinada o vull aquesta bota determinada per fer aquesta criança. Escolta'm, compra-te-la tu i després ja te l'enduràs cap a casa teva. Per exemple, són un model que tenim. I, evidentment, que hi haurà d'haver rotació quan hi pugui anar a haver rotació, perquè segurament quan marxin entraran de nous i després segurament també hi haurà alguna part d'ampliació que també permetrà rotació en els viveristes. Viverista pot ser tota aquella persona, diríem, viticultora, penedesenc, i per tant que ha de tenir vinyes, sigui en propietat o en arrendament o en aparceria, han de tenir vinyes, han de ser joves emprenedors inicialment, han de tenir la voluntat de fer vins amb DO Penedès i també han de tenir la perspectiva de que al final han d'acabar esdevenint un celler, una empresa. O sigui, aquí, jo sempre el primer dia que ens vam reunir amb ells ja els hi vaig dir, aquí no venim a fer vins pels amics i a passar-nos-ho bé, sinó aquí venim a fer vi perquè tu el puguis comercialitzar i perquè tu acabis tenint un celler i una empresa a casa teva. Perquè al fi i al cap, quan un comença amb un projecte així, està generant la seva empresa, la seva autoocupació. Potser ara comencem alguns amb 3.000 o 4.000 ampolles, però això tenim 4 anys més 2 de pròrroga, que ja veurem si es donen o no, que això t'ha de permetre anar creixent i al final tenir un volum d'ampolles suficient com per poder-te crear tu el teu espai propi. Primer de tot, des de l'aspecte de l'emprenedoria, és una inversió important en una emprenedoria vinculada al nostre món, al món de la capital del vi. Dins del viver de Cellers també s'ha executat la segona operació d'aquest eix, que és la plataforma d'innovació vitivinícola. El viver és també un espai per al prototipatge i demostració de noves tecnologies per elaborar els vins. El segon dels eixos del PEC és la millora de procés i producte. Una de les operacions d'aquest eix és la millora dels processos tradicionals d'elaboració de vins escumosos. El tema és que ens trobem en un mercat internacional cada vegada més competitiu, en el qual hi ha xampany per la part francesa i hi ha Prosecco per la part italiana, i el producte català ha de destacar d'alguna manera per guanyar aquesta quota de mercat. Llavors, l'objectiu d'aquesta unitat de treball ha sigut millorar la singularitat d'aquests productes, millorar la qualitat de diferents formes, bàsicament utilitzant recerca i sobretot recerca molt aplicada perquè els cellers puguin innovar en els seus processos productius. En aquesta primera unitat també les principals línies de treball ha sigut treballar amb el remogut del cava, treballar amb diferents estratègies de tiratge, treballar també amb la minimització del gust de llum i tot plegat de forma molt pràctica perquè els cellers puguin ja posar en pràctica tot aquest coneixement en el seu procés productiu. Un altre dels objectius d'aquesta unitat de treball ha sigut l'elaboració d'itineraris d'elaboració, és a dir, una guia per obtenir aquests productes singulars que el mercat està demanant. Una altra de les operacions d'aquest eix de millora de procés i producte és fer els vins més saludables. Per un costat hem cercat noves estratègies microbiològiques per pal·liar els efectes del canvi climàtic. Que la vinya se'n ressent molt del canvi climàtic, al final el que ens passa és que els mostos tenen més contingut de sucres, per tant tindran vins amb més grau alcohòlic i al final tenim vins amb molta graduació alcohòlica que no volem vins amb tanta graduació alcohòlica. Hem treballat amb diferents llevats vínics, llevats Saccharomyces i no Saccharomyces,
aquests llevats són menys eficients en la transformació de sucres a alcohol. Així, partint d'un most que tingui una concentració de sucres, obtindrem un vi amb un grau alcohòlic menor, no? Amb una graduació menor. El canvi climàtic també afecta a l'acidesa dels vins. Els vins són menys àcids, més plans, menys frescos, i amb la utilització d'aquests llevats som capaços de compensar aquestes pèrdues d'acidesa i frescor i obtindre vins amb major frescor. I fins ara potser no era molt important quins llevats utilitzaves i no es mirava això, perquè ja ho teníem amb els mostos que teníem, amb el sucre que teníem al most, o amb l'acidesa que teníem, i teníem uns vins correctes, però actualment amb aquestes modificacions que tenim del clima, amb menys pluges, tenim mostos amb més sucre, menys àcids, amb menys frescor, al final obtenim vins que no són els que el consumidor vol. Per això necessitem diferents estratègies microbiològiques, totes les estratègies que tinguem, per intentar modular i que al final tinguem els vins que el consumidor vol. Hem de tenir present que la DO Penedès té com a objectiu ser la principal o la primera denominació d'origen estatal 100% ecològica. Llavors, des del projecte el que hem intentat és acompanyar aquest objectiu amb l'elaboració d'un producte també demanat per part del consumidor. El tercer eix està enfocat a consumidors i mercats. Aquí es va crear el Market Lab. La creació del Market Lab al final és un panell de consumidors, de gent interessada que consumeix vi, i l'objectiu principal de la creació d'aquest panell de consumidors era perquè d'alguna manera ens vam avançar a una problemàtica que avui en dia és molt vigent i de la qual se'n parla bastant, que és que el sector del vi s'està adaptant a marxes forçades al canvi climàtic i està dedicant molts esforços d'investigació i molts esforços que l'estan portant a fer canvis en els processos productius i en els productes per tal d'adaptar-se a la manca d'aigua, a l'augment de temperatures. I una cosa que sempre ens havia preocupat a tots era que el sector del vi, que és molt tradicional, que està molt centrat en la cosa artesanal, en la cosa de tradició, com el consumidor entomaria aquests canvis, intentar preveure quina seria l'acceptació d'aquests nous canvis, d'aquests nous estils, d'aquests nous productes en el mercat. I no hi havia cap eina que ens permetés això, no hi havia res que ens permetés preveure o intentar estimar què passaria, com rebria el consumidor aquests nous productes, aquests canvis, aquestes innovacions. I llavors el que hem creat és això, és un panell de consumidors, un grup de gent que participa voluntàriament. Ha anat creixent, vam partir de Market Lab i això ha anat creixent amb el temps. Ara hi ha 1.000 persones inscrites en aquesta plataforma i que el que fem són enquestes d'opinió, tastos presencials, proves per tal de veure quina és la reacció d'aquests consumidors davant d'aquests nous productes, d'aquests canvis que s'han efectuat en el sector. Però a nivell de participació i de qui vulgui apuntar-s'hi, s'apunta qui vulgui i s'hi pot inscriure qui vulgui. I una mica la idea és aquesta, anar fent enquestes de tendències, enquestes d'opinió, enquestes d'hàbits de consum, enquestes d'acceptació d'aquests nous productes. Què et semblaria si tal cosa? O què et semblaria aquest canvi en etiqueta? Què et semblaria si ara comencem a posar això a l'etiqueta, com ho rebries? Si ara es fes un cava d'aquest estil, tu què et semblaria? O directament els diuen, va provar, és a dir, ara tasta aquest producte i què et sembla? Tu estàs acostumat a tastar una altra cosa, aquesta cosa nova, quina opinió? Et genera rebuig, t'agrada, no t'agrada? O sigui, intentar donar aquestes eines al sector ens va semblar que era una cosa necessària, molt útil i que no existia. I que era sobretot emmarcat en un projecte d'I+D+I, de dir, posem coses noves sobre la taula. Sempre necessites tenir aquesta perspectiva de preveure, intentar avançar-te quina serà la recepció d'això. Una altra de les operacions de l'eix consumidors i mercats és la creació de nous espais col·laboratius i tecnològics en enoturisme. Aquesta operació d'enoturisme desenvolupa una experiència innovadora a les etiquetes dels vins del Penedès. Nosaltres estem acostumats a treballar la promoció turística a través d'experiències, a nivell de suports online, de publicitat, i sempre ens havia quedat pendent el buscar una campanya de promoció que pogués combinar amb el consum directament de vins, caves i escumosos del nostre territori. I aquest projecte ens va donar bàsicament aquesta oportunitat, és plantejar una campanya de promoció que parli de la destinació, que parli del lloc on s'han elaborat aquells vins i aquells productes,
que algú està tastant i sobretot el convidi a venir. Nosaltres el que busquem sempre amb la promoció turística és aquest últim pas, de que la gent vingui, conegui el territori, el visiti i pugui viure experiències per després fer un bon boca-orella i que per tant el Penedès sigui una destinació interessant per aquest públic de proximitat al qual ens adrecem. Sí, nosaltres la idea inicial surt una mica d'aquells llibres que llegíem quan érem petits, que era de Tria la teva aventura, aquests llibres que quan passaves de la pàgina 10 podies anar a la 55 o podies anar a la 30 i segons a quina pàgina anaves doncs acabaves l'aventura d'una manera o d'una altra. Una mica la idea d'això una mica que és una mica com romàntic, no? Una mica com de quan érem petits, doncs traslladar-la al dia d'avui i el que vam presentar és de fer unes càpsules audiovisuals amb sensacions, amb emocions del Penedès, amb coses que hi pot viure la gent d'aquí al territori o pot viure la gent de fora, però no tampoc explicar massa què es pot fer a cada lloc, sinó més presentar aquestes emocions, allò que t'agafi ganes de venir o que t'agafi ganes d'obrir una ampolla de vi o obrir una ampolla d'escumós. Doncs presentar aquestes 15 càpsules i fer una mescla d'aquestes 15 càpsules perquè cadascú, a través d'una protagonista, que és l'Arlet, pogués crear la seva aventura. Aquesta campanya, sense el suport d'aquests cellers, d'aquests restaurants, d'aquestes botigues, com avui que estem aquí a Insòlia, que ens han ajudat a donar a conèixer aquesta acció, no seria possible, o si més no tindria un impacte més petit. Per tant, la complicitat amb el sector ha estat clau, i ha estat clau perquè ells s'han sumat a una iniciativa, a una campanya de promoció que parla de Penedès i no parla únicament de casa seva, sinó parla del Penedès, parla dels seus valors, i per tant tenir aquesta complicitat per nosaltres és un regal. El projecte PEC ens ha donat l'oportunitat de posar aquest accent en la innovació, en la promoció turística i per tant ha estat una proposta molt innovadora on tant entitats públiques com empreses privades han sumat esforços per aconseguir aquesta campanya plural de promoció turística i que sobretot té aquest especial o aquesta singularitat entorn a viure una experiència virtual que et fa jugar, que et fa divertir-te i que et fa venir ganes de descobrir un territori. El projecte d'especialització i competitivitat territorial, anomenat Penedès Territori Vitivinícola, innovació sostenible i saludable, ha de permetre consolidar el Penedès com una de les zones líders en producció de vins i escumosos de qualitat. El finançament dels Fons Europeus de Desenvolupament Regional de la Unió Europea han permès al Consell Comarcal de l'Alt Penedès, a l'Ajuntament de Vilafranca, a la Denominació d'Origen Penedès i al Centre Tecnològic de Vi Vitec posar les bases per iniciar aquesta consolidació del Penedès.